L'únic que s'ha demanat era poder formar part d'aquest projecte de canvi respectant tots els punts, absolutament tots els punts ideològics que s'havien posat com a element de partida per part de Terrassa en Comú, acceptant aquells punts ideològics que havia aportat, en aquest cas Esquerra Republicana, i acceptant aquells punts programàtics que havia aportat també el grup municipal de la CUP. Aquesta era la nostra petició en un moment com aquest, d'aquesta excepcionalitat no tant de partit sinó emocional. No hem sigut capaços de convèncer els nostres possibles hipotètics companys d'aquest canvi volgut per aquestes quatre forces de que realment era important la nostra presència. Creiem valoradament que vostès passaran a la història com el grup municipal que va impedir el canvi en aquesta ciutat dues vegades en un mateix mandat. En el 2015 podria ser comprensible perquè bueno, van obtenir una altra via per accedir al govern. En aquesta vegada, senyor Sàmper, sincerament no ho entenem. I li he de confessar, sincerament, sense entrar en detalls, que ens continua sorprenent el seu concepte de flexibilitat i la seva facilitat per passar pantalles tan fàcilment i ser capaç d'oferir propostes de govern a un costat i a un altre. I això és el que Terrassa necessita. Ni aventures, ni incerteses, ni estabilitat, ni experiments. Necessitem un govern seriós, responsable i dialogant, que governi per a tothom i que estigui només al servei de la ciutat. I des del Partit Popular defendemos que tiene que governar la opción política más votada. Cuando los vecinos de Terrassa nos envían a la oposición política, nos dan un mandato muy claro. Fiscalicen la acción del gobierno y trabajen para ser una alternativa al gobierno actual. No nos envían a la oposición para que nos conjuremos en pactos y reuniones secretas para intentar arrancar al legítimo vencedor de las elecciones, al PSC, de nuestro gobierno. Som conscients que el que passarà al ple d'avui és fruit de la irresponsabilitat i la incapacitat de determinats grups municipals que aspiren a governar la ciutat, però que en realitat estan més preocupats per cobrir una estratègia electoralista de cara a les properes eleccions que no pas pels interessos de la ciutat. Tornem a estendre la mà al Partit Socialista de Catalunya amb l'objectiu que pugui treballar pel bé de la ciutat en lloc dels que l'ocubren la manera de despenjar la bandera d'Espanya del balcó de l'Ajuntament de tots. El Partit Socialista és el nostre adversari polític, però, al nostre parer, seria una irresponsabilitat que els partits constitucionalistes no apostem per la governabilitat fins l'any 2019. Pensem que vostè presenta unes sigles que ja no representen aquesta ciutat. Modestament, nosaltres pensem que vostè representa unes sigles que ja no representen aquesta ciutat. Plantejant la governabilitat de la tercera ciutat del país, amb vostè i dos regidors més de la llista que van votar els terrassencs i terrassenques. El PSC que vostè ens ha presentat no existeix, i repeteixo, no ho dic jo, ho diu el 66% del seu grup municipal.